Pública, la única a Rubí, i això és lo habitual a la majoria de ciutats. De fet, lo habitual és que ni tan sols n'hi hagi una de pública directament de residències. Això és el que hi havia en aquest sector. Un sector molt mercantilitzat, que no dona resposta al número d'oferta de serveis a la necessitat de la població, una població que ens estem envellint a marxes forçades i que, per tant, necessitem una aposta important d'inversió en aquest servei, en aquest sector, perquè hi hagi totes les places residencials necessàries, però també tots els serveis perquè al màxim possible la gent visqui a casa seva i no hagi d'anar a una residència. És un sector que estava no només mercantilitzat, sinó molt precaritzat, molt feminitzat laboralment, i per tant el problema en el sector de la dependència i especialment en les residències no és només d'aquest any de la pandèmia. La pandèmia ho ha evidenciat d'una forma esclatant, ho ha posat a la cara de tothom, què és el que ens estava passant en aquest sector i què és el que venia denunciant la pròpia gent del sector, la gent organitzada laboralment, els sindicats i també alguns grups parlamentaris des del Parlament de Catalunya. Aquest sector, a més, ha tingut una congelació de les tarifes durant 10 anys. El que es paga des de la Generalitat de Catalunya perquè hi hagi accés per la gent que no es pot pagar a una plaça privada directament, ha estat congelat durant 10 anys. Això ha fet que la precarietat laboral s'hagi estancat durant aquests 10 anys d'estancament polític a Catalunya, també ha estat d'estancament laboral per a aquest sector i d'estancament en la qualitat i, per tant, d'empitjorament en la qualitat del propi servei. Per això nosaltres, aquest any passat, com a grup parlamentari, una de les prioritats que vam posar damunt la taula en poder negociar uns pressupostos pel 2020 va ser incrementar aquestes tarifes, descongelar aquestes tarifes, i ho vam aconseguir. Insuficientment, però ho vam aconseguir. Això ha facilitat que ara en aquest sector es puguin estar negociant condicions laborals de millora, convenis laborals de millora. Just aquesta setmana s'acaba de fer un primer acord per poder millorar, a part del sector, les condicions laborals d'aquestes treballadores. Això només és un inici, és insuficient, però no s'hauria donat si no haguéssim estat fent la feina des de Catalunya en Comú Podem en aquesta legislatura, negociant un increment de tarifes des de l'oposició. Si hem fet això des de l'oposició, què no podríem fer des d'un govern? I nosaltres no volem un govern qualsevol, sinó volem un govern que aposti per canviar aquestes coses estructurals que funcionaven malament en el sector de la dependència. No pot ser un sector mercantilitzat, no pot ser un sector que bàsicament aposti per allò que dona negoci, que són les residències, sinó que ha de ser un sector que aposti per la cura de la gent, per la cura de la gent que té cura de nosaltres i, per tant, per generar ocupació també en això. La Covid, i acabo, ha evidenciat això, però a més la Covid s'ha gestionat fatal a les residències a Catalunya. La conselleria del senyor Chakir El Homrani ha estat un desastre absolut, reconegut per ells mateixos. Per començar, quan davant l'evidència que se'ls havia anat de les mans absolutament la situació a les residències, van haver de fer-nos cas i traspassar la gestió de residències a Salut, al Departament de Salut. I després, quan es van ells mateixos carregar la cúpula del Departament d'Afers Socials per la inaptitud amb què havien estat gestionant tota la pandèmia durant tot aquest any en les residències de Catalunya. Ha estat un greu problema arreu del món, a totes les comunitats, hi ha hagut molta mortalitat a les residències arreu, però a Catalunya hi ha hagut factors específics, estructurals de com era el sector, però també de la mala gestió i la no capacitat de control que ha tingut el propi govern de la Generalitat, la conselleria del senyor Chakir El Homrani d'Esquerra Republicana. Nosaltres no volem que això es mantingui, no volem que això continuï, no volem que es tapi, no volem que no s'aclareixi, volem que es continuï posant damunt la taula què ha passat per aprendre lliçons i per millorar i, evidentment, per fer les coses d'una forma molt diferent. No es pot mantenir el sector amb els problemes estructurals que es tenien. És bo per la ciutadania, és bo per el treball, és bo per l'economia del propi país que plantegem aquest sector com un sector estructural i prioritari per a la nostra societat i per a la inversió des dels fons públics, però evidentment això no es fa amb un conseller o un equip inepte com s'ha demostrat durant aquest últim any. La garantia que això no passi és que es facin les coses diferents, és que ho faci gent diferent, no que ho faci aquest mateix govern, i l'única garantia que això canviï en tots aquests aspectes és que ho faci en Comú Podem.